L'empresa propietària de Calardiaca, la saragossana Desarrollo Sarve, passa a fer-se càrrec dels treballs d'urgència. Això és el que es va pactar amb l'Ajuntament de Tarragona en una reunió la setmana passada, en la qual es va fer el traspàs de les obres d'urgència que està duent a terme l'empresa Recop, especialitzada en restauració de patrimoni. Uns treballs que van començar ara fa 5 setmanes amb l'esfondrament d'una part de la teulada i que van assumir de forma subsidiària el Consistori i la Generalitat. Així, Desarrollo Sarve assumirà la finalització de les obres de consolidació d'aquest palau gòtic situat al Pla de la Seu. Recordem que revisa i reforça l'apuntalament dels forjats i les façanes i la protecció dels frescos gòtics al seu interior. L'Ajuntament de Tarragona celebra que la propietat continuï les obres, però incideix que era el mínim i indispensable. Consta, és la seva obligació mantenir l'edifici en un estat adequat, evitar els possibles esfondraments o possibles perills que hi pugui haver per culpa del mal estat. Per tant, no és que sigui un pas endavant, és que és la seva obligació i entenem doncs, que així ho faran. Que el Consistori Tarragoní i Desarrollo Sarve s'hagin assegut a la mateixa taula podria fer pensar que s'ha parlat del futur de Calardiaca. Res més lluny de la realitat, perquè això quedarà per més endavant. De moment no. Era urgent posar ordre en la situació en la que estava ara l'edifici i després ja parlarem del futur. Un cop salvem l'edifici en el sentit que s'acabi l'emergència i la propietat faci també les obres d'urgència que se li van requerir en el primer document que se'ls va enviar, llavors podem parlar del futur que toqui amb l'Ardiaca. Mentrestant, Calardiaca encara espera ser declarat bé cultural d'interès nacional. La tramitació continua el seu camí, però recordem que la simple incoació de l'expedient per declarar-lo ja implica la màxima protecció. Això va permetre actuar d'urgència de forma subsidiària.